Continuem en directe en el nostre programa Prop de tu Falles i anem a rebre així a dos guapes senyoretes. D'on venen? Venen de Paterna i no poden ser altra que la fallera major Natàlia Martínez i la fallera major infantil Arantxa Jiménez. Bon dia, com esteu? Bon dia. Molt bé. Entenc que un any 2022, falleres exclusivament d'este any. Com se sentiu? La veritat que molt bé, perquè representar el teu poble és molt important, no? Però en aquest any la veritat que és molt especial perquè tornem a març i són unes falles molt esperades i la veritat que molt orgullosa de poder ser la fallera major. Arantxa, jo vull saber, perquè a Paterna hi ha 16 falles, però jo vull saber de quina falla sou, perquè això és important. Jo soc de la falla Plaça Porta del Sol, la Canyada. I tu? Jo soc de campament. De campament. Per tant, la teua comissió i ta casa, com va ser això de dir vaig a presentar-me a la fallera major? És un somni que sempre he tingut i vaig tindre l'oportunitat i van dir pues aprovechar-la. Però no tingueu por de dir venim de dos anys prou complicats i dir me vaig a presentar i a mi també me va passar com les falleres de dos anys anteriors? Jo crec que sobretot esperança perquè i moltes ganes. No, sí, por la veritat que no hi ha que tindre por, no? Crec que aquesta pandèmia ens ha ensenyat que no tenim que tenir por i tenim que eixir altra vegada als carrers amb prudència, això sí, però crec que va ser un any que va ser com abans, però d'una altra forma, no?, de veure-lo, però por no tenim. Tu veus les falles, aquesta expressió que acabes de dir, aquestes paraules, evidentment mostren la forma de ser del col·lectiu faller, no?, aquesta responsabilitat que ha pres des del primer moment i que la veritat és que ens ha fet seguir endavant i ens ha fet que aquestes falles de setembre se pogueren fer, aquestes falles d'octubre en altres poblacions. En el vostre cas, Paterna les va cremar quan tocava, val? I després feren ja els processos d'elecció i de nomenaments i tot això. Conta'ns, Natàlia, com va ser la teua elecció? Pues la meva elecció va ser a octubre i la veritat que la vaig viure molt tranquil·la. I el procés d'elecció va ser meravellós perquè varen tindre un jurat, la veritat que encantador, que tinc que dir que va vindre una indumentarista d'ací, d'Alcira, que es cridava Mati, i la veritat que un jurat encantador i molt divertit el procés. I l'elecció, bé, pues, com te dic, entre nerviosa i tranquil·la, no? Però sí que és veritat que no és el mateix representar a una falla que a un poble, però crec que afronte aquest càrrec amb moltíssima il·lusió i moltes ganes. És clar, ja este any que penseu que aneu a fer més, aneu a plorar més, a estar de festa en el casal, a divertir-se, a estar il·lusionada, orgullosa, què creieu que vos va predominar de sentiments? Jo crec que una barreja de tot, d'emoció, sentiments, no sé. Jo crec que el dia que més espero és el 15 de març perquè la planta m'agrada moltíssim i crec que va ser un dia molt emocionant, no? I viure unes falles una altra vegada a març, jo crec que el que ha dit Arantxa, no? Una barreja d'emocions perquè ja hem vivit tot això, però tornar al nostre mes jo crec que és molt important. Tornar al nostre mes, al mes faller, que és el mes de març. Arantxa, Natàlia, si tinguereu que triar un acte, tu has dit la planta, però jo quan pregunto sempre me diuen la ofrena, què passa ahí? No està per mig i se... Jo l'ofrena i la crida. L'ofrena perquè és un acte molt emotiu i la crida perquè és l'inici de la setmana fallera. I és, no sé, per a mi són els actes més importants i més bonics. I en Paterna, clar, també són unes festes i unes falles grans.
té algo que envejar-li a les falles de València, per exemple? La veritat que jo crec que no. Tenim moltíssims actes a la Setmana Fallera i abans de la Setmana Fallera i crec que no, perquè vivim les festes i les falles amb la mateixa intensitat, no? I tenim una ofrena que és molt bonica i crec que no té res que envidiar-li a València. I de veritat jo convide a tot el món, no? Que està clar que les falles de Paterna, o sea, de València, són les més conegudes, però a Paterna també tenim molta tradició fallera i les vivim amb molta intensitat i convide a que tot el món vinga a veure com les gaudim. Alguna de vosaltres dos havia sigut fallera major de comissió? Sí. Les dos? Sí, les dos. Per tant, teniu l'aprenentatge, el rodatge fet, no? Sí, jo vaig ser fallera major infantil de Paterna al 2007, després fallera major de la meva comissió en 2009, en 2018 fallera major de la meva falla i ara fallera major de Paterna. Vaja, que tu has nascut fallera major, ja. Sí. O sigui. I tu, Arantxa? Jo ja les he sigut fallera major infantil i ara fallera major infantil de Paterna. Però ja després fallera major de la meva comissió, de la meva Paterna. Jo, perquè ella me diu, imagina't que jo aplega a ser com tu, fallera major infantil i després fallera major. I jo li dic, els somnis estan per a complir-se. I quan més somies, més es fan realitat. Bé, i n'hi ha un moment clau que sempre m'agrada preguntar-lo. No és per ficar a lo millor el ditet en l'ull, però bueno, m'agrada preguntar-lo. Sou plorones? Sou de les que quan s'encén la traca i crema, perquè com ja teniu experiència de ser falleres majors, ja sabreu si ploreu o no? Jo plore molt, molt, molt. De fet, jo vaig a les presentacions i quan està parlant la fallera major i veig com ella plora, jo sempre estic amb el mocador ahí corregent, perquè és que les viu tant des de dins, les falles, que les porta al cor i sempre una llagrimeta s'escapa. Jo igual, jo és que soc molt sentimental. Molt bé. Sentimentals, falleres i bueno, que viviu la festa de ple. Viviu el que és ser paterners, no? Perquè es diu així, no? Ser paterners, sí, de, i fallers, paterners i fallers. Jo crec que estem ja enfocant ja la carrera final en este mes de març i d'alguna manera, no sé, convideu a la gent a que vagi a Paterna, digueu-li a la gent en mesura que per favor que guarde totes les mesures de sanitat perquè les falles s'han de gaudir amb respecte. Comences? Vale. Jo vos convide a que vingueu a Paterna, a que gaudeu de totes les tradicions que tenim i sempre amb les mesures de seguretat, per supost. Jo convide a tot el món a que vinga a Paterna a veure com celebrem les falles i, com ha dit Arantxa, amb totes les precaucions, crec que el món faller i el món sencer també, perquè vàrem demostrar a setembre que es podia fer i així va ser. I res, que a Paterna us esperem amb les portes obertes i gaudir de març com nosaltres soles els valencians sabem i sobretot els fallers. Pues Natàlia, Arantxa, moltes gràcies i esperem que gaudiu molt del vostre regnat. Moltes gràcies a Moltíssimes vosaltres. Gràcies. I gràcies per desplaçar-se i per vindre ací, in situ. Que així de guapes. A Tavellades de Fallera i per gaudir de la vostra presència i de la vostra paraula. Gràcies. Ha sigut tot un plaer. Sí, moltes gràcies. A vosaltres. I a tots vostès dir-los que anem a veure perquè les nostres companyes no sabem en aquest moment on estan, però de segur que es van a portar l'actualitat fallera del moment.